Són imatges d'avui de matí des de Menorca, en concret des de Grau, un dia que ha transcorregut amb bastanta tranquil·litat en general. Aquí ho podeu veure com el vent també a poc va afluixant després d'un dia, sobretot el d'ahir i la matinada d'avui, en què bufava en certa intensitat aquesta gregal, però encara tenim alguns núvols, uns núvols que de manera puntual es poden deixar quatre gotes. Molt bon dia. Uns núvols que continuen dominant el panorama meteorològic de les nostres illes. Això sí, a poc el vent va afluixant, però encara també hem de parlar de la possibilitat d'algunes petites rissagues en el sector de Menorca, encara estarem en avís tota una sèrie d'hores més. De moment, però, repassam aquestes imatges breument que ens han deixat aquestes primeres hores del dia d'avui. Sortida de sol des de Sant Lluís, també ho podíem veure a propet, cap a Cales Fonts. Una imatge d'un dia tranquil en general, amb un cel que al dematí presentava un aspecte més destapat i que a mesura que ha anat avançant al dematí s'ha anat ennigulant una miqueta més, però en general també la situació és tranquil·la i un ambient càlid, màximes de 35 graus. Hem vist les imatges i si trobeu repassam ara quines han estat aquestes imatges, però a vista d'ocell, a vista aèria, amb aquests núvols que avançaven, vistos des del Meteosat, el dematí ja ho veus, ambient tranquil, però després des del nord d'Àfrica han anat avançant aquestes altres ennigulades que sembla que ens han d'afectar avui cap vespre i que han de tapar una miqueta més el cel que no el dematí quan veiem més clarianes. El mapa isobàric, però, mostra que aquestes ennigulades han de ser únicament un parèntesi, perquè a partir de demà l'estabilitat s'ha d'imposar clarament a les nostres illes i això s'ha de traduir en un ambient ben tranquil. Aquí ja ho veus, com l'anticicló té tendència a anar a apropar-se a les nostres illes i això ens ha de garantir un temps assolellat i ben tranquil per aquestes properes jornades. Avui cap vespre, però encara no. Avui cap vespre parlarem d'aquesta presència dels núvols que mos comentava, sembla més espessos en el cas de Mallorca i de Menorca, puntualment es poden escapar quatre gotes, mentre que a Eivissa i Formentera pareix que el sol ha d'anar guanyant més ràpidament protagonisme encara amb aquest vent de gregal que bufarà amb alguns cops moderats. Demà, sol a Menorca, demà esperam un cel bastant més destapat, el vent que afluixa i la mà que també va millorant en consonància amb aquest vent. En el cas de Mallorca, també molt de sol, màximes semblants a les d'avui, amb aquests 35 graus especialment cap al migjorn i cap al ponent. I a Eivissa i Formentera, tres quarts del mateix, també molt de sol i vent que bufarà molt fluix. Situació marítima que també millora, en general, qualque radal de maró, però també especialment al sud de les illes tindrem a marejolja. La previsió en vista dissabte no canvia, seguim amb aquest ambient marcat per vent fluix de tramuntana i molt de sol, temperatures estables. I l'abans de previsió, el cap de setmana acabarem també amb molt de sol, igualment començaríem així la setmana que ve, per tant, ja veus que els núvols d'avui cap vespre demà acaben i començam una tendència de sol i de temperatures d'estiu doble. Que vagi bé!